d'arribar al Parc Nacional d'Emburo i ja tinc a la Cristina emocionada perquè ens hem trobat al camí 2 euros. I ara com passem amb... Fes fotos amb el teu mòbil. Perquè les nostres mares estiguin tranquil·les, ens hem ficat en un caminet que hem trobat, ben estret i que aquí no hi passa gaire gent. A veure què trobem per aquí. A veure si estem buscant hipopòtams, però no els trobem, que no? No, de moment no. Bueno, hem anat a fer la volta per aquí al llac Emburo i de moment l'únic ens estan perseguint totes les mosques sencers del parc. Ens persegueixen i pinguen contra el vidre per a veure si poden entrar. Però bueno, de moment només ens ha picat una a cada un. A veure si no ens en piquen gaires. Mira que ara felicitat, Quants animals hi ha? Has vist molts animals? Molt. Això és al·lucinant. Quan vas a fer safari, seguíem. Abekuka, Bokubaya, Nayetekenda, Omani Asuka,